Bé, tot seguit anem a veure com podem crear codis QR que ens portaran a qualsevol material penjat a la web. Entrem al navegador, a Google, per exemple, i fiquem a la paraula, generador de codis QR. Busquem i el primer que ens surt aquí ja és doncs aquest mateix, generador de códigos QR lliure. D'acord? L'obrim i tot seguit ens veiem una plana on hauríem de ficar, doncs, si volem que vagi a una adreça web o si volem penjar una imatge que prèviament tenim en un servidor, per exemple, al nostre Drive o qualsevol altre. En aquest cas aniríem a buscar una URL que seria l'adreça del propi centre. Ja la tinc aquí, obrim la plana, copiem l'adreça, tornem al generador de codis, enganxem l'adreça, generem el codi i aquí el tenim. Fet això, només cal descarregar-lo, trigar una mica, llavors ens apareix un quadre de diàleg on podem guardar l'arxiu. L'arxiu no és més que aquesta imatge pixelada que podrem inserir a qualsevol impressió, PDF o apunts dels alumnes. D'acord? Fet això, els alumnes poden accedir al material a través d'aquest codi QR descarregant-se pel mòbil qualsevol aplicació que podem trobar a les aplicacions comunes de Google Play o per Apple. Només caldria ficar QR Code Reader i ens apareixerien tot un seguit de... hi ha moltíssimes. Només cal descarregar un pel mòbil i fer servir els codis. Bé, doncs això ha estat tot. Espero que sigui d'utilitat.